aquí a l'Alter. I en canvi... No, això és l'entrada. No, no hi ha balcó. Ah, no. Això és que fas baixada. Tot això a la polivalent, no? Exacte. Que una part és més baixa, d'aquí cap allà és més baixeta, aquí a l'Altella a sobre i aquí és més alta. Per on entres i el que té més vista, aquesta part d'aquí és més alta, aquesta és més baixeta. I bueno, més que res, aquesta sala jo és molt important. Va posar algú que demanava, escolta'm, teniu una sala... Mira com ha crescut el papa. Papa, acabem d'arribar i jo m'he picat amb 3 ortigues. Una setmana, serem tants, ens feu el menjar, l'hem fet el També cuiner... seré molt alta com el He encarregat el gorro ja. El gorro aquell, clar. O sigui, la idea és aquesta. La idea és que aquí pugui venir gent no solament al cap de setmana, sinó... Baixa, carinyo, pots fer mal. Papi, Una persona que diu, mira, jo vinc una setmana... Cuidado, xata, cuidado. papi, tinc uns sentiments que tinc un poquet verd aquí a la gola. Aquí. Et fa una mica de mal la gola, carinyo. Adaptar-les a la polivalent.